Teniu prou temps per fer-ho tot? S'acaba el dia i trobeu que us falten hores per conciliar feina i família. Si és així, us cal gestionar millor el vostre temps. Avui en parlem amb la coach Sofia Blasco, que ens donarà alguns consells per començar a prioritzar i trobar temps per a tot. La qüestió de la gestió del temps ens la plantegem des del punt de vista de gestionar el temps, com a seqüència de segons, minuts i hores, dies, setmanes, anys, mesos. I aquest és l'enfocament, des del meu punt de vista, menys adequat, perquè la qüestió, des del meu punt de vista, és més interessant i ens dona molt més control a nosaltres si ho encarem des del punt de vista de decidir, agafar nosaltres el poder per a decidir a què i a qui dediquem la nostra atenció, perquè d'atenció ne tenim la de tot el dia, 24 hores que tenim de poder dedicar l'atenció, i aquest és el centre, i que nosaltres sí que podem aquí decidir a qui o a què dediquem la nostra atenció, i aquí podem gestionar-ho a la nostra conveniència. Si ens col·loquem a l'estil d'atendre tots aquests requeriments d'atenció tal com ens van arribant, nosaltres no portem la gestió de la nostra atenció, sinó que és l'entorn que s'apropia i ens segresta la nostra atenció, i és l'entorn qui la governa. Per tant, aquí nosaltres no ens podem proposar res, perquè ens podem abandonar als requeriments de l'atenció que ens fa l'entorn i anar fent. Doncs així no podrem mai fer, no ens podrem plantejar res. Si nosaltres ens volem plantejar els nostres propis objectius i nosaltres els volem portar a terme quan toca, amb els terminis adequats, amb el grau de conscienzudament realitzats, no? de feina ben feta, no? Necessitem establir aquesta gestió de l'atenció. Doncs imaginem-nos que nosaltres a la feina tenim el telèfon damunt de la taula i estem disposats a atendre tots els nostres companys que venen a demanar-nos aclariments, dubtes, preguntes, etc. Difícilment podrem fer les nostres coses que tinguéssim previstes per aquell dia si nosaltres tenim que estar permanentment interromputs, perquè clar, si tu estàs fent, posem per cas, un informe, o estàs acabant d'ultimar un projecte, o estàs, és igual, el que sigui el que estàs fent, si t'interromp la gent cada moment, tu has de deixar el fil d'allò, atendre a l'altre, resoldre-li la qüestió i després tornar a agafar el fil d'allò. Aquest temps de tornar a agafar el fil no és instantani, tu has de dedicar un temps per tornar a posar-te en situació, no? Això, a més de ser molt esgotador a nivell, com se viu, és esgotador. A més, te genera aquesta frustració de que te s'ha acabat el dia i no has fet el que tenies previst aquell dia. Per tant, és necessari posar una mica d'ordre, per exemple, establint que els dubtes, preguntes, etc., que t'ho facin per correu electrònic, per exemple. El telèfon, si tu tens la possibilitat de que hi hagi una centraleta i te passen les trucades, és a dir, doncs de 9 del matí a 12 del migdia estic reunida. I moltes vegades sobrevenen situacions en les famílies que ens fan un requeriment d'atenció excepcional i de qualitat. Per exemple, quan neix un nen a una casa, o quan de sobte en una família una persona gran adquireix una malaltia degenerativa de nivell cognitiu, un Alzheimer o qualsevol altra d'aquesta família, que aquesta persona adquirirà en un temps molt curt un grau de dependència important. Aquesta família de cop se troba amb uns requeriments addicionals importants que normalment les dones tenim el costum d'atendre'ls perquè som les que tenim cura de la llar i dels membres de la família. Els atenem com en un continu, se suma a lo que ja portàvem, com si res passés. Clar, aquesta situació és una situació excepcional. Si nosaltres canviem d'escenari i ens imaginem un escenari d'una empresa, quan una empresa té una comanda excepcional, aquella empresa atorgarà recursos materials i humans per a poder atendre aquella comanda excepcional. Ni per un moment se li acudirà atendre aquella comanda excepcional amb els recursos que té ara en funcionament normal.
perquè sap que no ho pot fer. Per tant, en la família, quan apareix un requeriment excepcional, hem de fer també aquest pensar, redissenyar què tenim, en què comptem, necessitem ajuda de fora, com ens organitzarem, necessitem aturar-nos un moment i redefinir la situació